Per a fixar la posició dels grups parlamentaris, té la paraula el grup de l'il·lustre diputat César Jiménez, del grup parlamentari Podem. Quan vulgui, diputat. Leia, gràcies, senyor president, i gràcies, senyors i senyores diputades. Aprofite este moment també per a saludar el senyor Cotino, que de ben segur haurà interromput les seues activitats privades per tal de seguir un debat amb tanta transcendència per al seu futur. Miren, senyories, recuperem un debat d'ara fa un any, com deien en el debat, moment en el que ja se van aportar moltes informacions, algunes de les quals ja s'han repetit durant el debat. No guanyaríem massa en repetir-les. Es confessa que en este procés de preparació d'aquesta intervenció està repassant el diari de sessions i he quedat estupefacte amb les afirmacions que ha descrit la diputada Concha Andrés i amb els personatges implicats, perquè una altra vegada apareixia el trio Blasco Cotín Ortiz. Per cert, agrair des d'esta tribuna el gran treball realitzat en aquell moment per Esther López i José Manuel Sánchez, treball que no va obtindre en el seu moment els seus fruits, però que confiem que aquella injustícia siga reparada avui. El cas que ens ocupa representa un nou exemple de com membres del Partit Popular, aquests que ara s'ofenen quan els hi mostren fotos, però que se porten un àlbum per a mostrar les seues, van aprofitar les necessitats específiques d'un col·lectiu amb el que sempre podien comptar, perquè, senyories, el trànsit vital de cadascú de nosaltres o de familiars nostres per la tercera edat és un fet inevitable i les nostres necessitats en aquesta etapa han de ser ateses. Segons es pot desprendre dels diferents relats, aquesta trama utilitzava la gent gran com a la matèria primera per als seus negocis. Es parlava de persones grans com si foren números i es feien comptes fins i tot del número de morts que s'havien de reemplaçar per continuar cobrant la subvenció, del tot indigne. Votar avui no a la constitució d'aquesta comissió és perdre-li el respecte a la gent de més edat. Recomano als diputats i diputades que encara no se ho estan pensat que revisen autors com Confucio, que deia que les ensenyances que propugnava eren al voltant de la bona conducta en la vida i del govern de l'Estat, i d'entre altres màximes virtuts contemplava el respecte als majors. Senyories del Partit Popular, votant no a la constitució d'esta comissió, demostren que no volen donar la cara davant d'aquesta gent gran a la que van despreciar. S'amagaran, com va fer el senyor Cotino el dia que es debatia aquesta mateixa proposta d'ara fa un any. Però donen la cara. Vagin a les residències a demanar perdó, però vagin demà. No esperen a la campanya electoral, que és quan solen visitar les residències geriàtriques. Vostès que últimament es queixen que només miren al passat, donen suport a la creació d'esta comissió, precisament perquè volem mirar cap al futur. Volem aclarir aquesta trama de corrupció per establir mecanismes per a que això no es torni a repetir. Volem envellir tranquils, amb la seguretat que al País Valencià ningú no tornarà a fer negoci de la gent gran. Els nostres iaios ja no seran mercaderies per als negocis privats de quatre especuladors sense escrúpols. Confucio ho explicava amb una de les seues dites. Si un no demostra respecte vers les persones grans, en què es diferencia dels animals? Demostren respecte. No ens cansarem de reclamar la decència en l'àmbit de la representació pública i creiem que la constitució d'aquesta comissió ens permetrà arribar fins al final per a determinar les responsabilitats polítiques i jurídiques. Per això, senyora Concha Andrés, donarem el nostre suport a la creació d'aquesta comissió d'investigació amb l'esperança que coneguem la veritat. I si es demostren els fets que s'han descrit, puguem aplicar la proposició de retirada de plaques que va ser aprovada en el plenari anterior, fer un lloc a la sala d'expresidents o anomenada Saló Daurat d'aquestes mateixes instal·lacions. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor diputat.